Avui, per tant, ens concentrem per denunciar públicament que els ministres de Treball europeus, com la Unió Europea en si, no són res més que una pantomima darrere de la qual s'amaga la defensa dels interessos capitalistes europeus. Uns interessos contraposats als de la majoria de la societat, els i les treballadores, el conjunt d'estudiants, el jovent, els jubilats i jubilades, les dones que realitzen tasques domèstiques invisibilitzades i no remunerades, el conjunt de persones que s'han quedat a l'atur, etc. A Tarragona, aquesta concentració està convocada per l'Assemblea de Joves La Guspira, l'Assemblea Feminista Cau de Llunes, el sindicat Coves i el sindicat CGT, la Intersindical Alternativa de Catalunya, el sindicat d'estudiants dels Països Catalans, Endavant, la Plataforma en Defensa del Metall i la Plataforma de Parados de Bonavista. Per fer front a una crisi que en un principi deien que era culpa dels especuladors financers, ara ens diuen que cal una reforma de les condicions laborals. És per això que ells defensen, fora de tota racionalitat, incrementar la jornada laboral, la qual cosa provocarà molts més acomiadaments. Defensen que les empreses puguin traslladar expressament treballadors i treballadores d'altres estats de la Unió Europea i pagar-los segons els seus convenis, a través de la directiva Bolkestein. L'objectiu és afavorir la competitivitat a la baixa dels salaris, però també dividir la classe treballadora. S'ha d'implantar unes mesures radicalment oposades, com són el repartiment del treball i la riquesa, de manera que treballem menys per treballar tothom, sense renunciar als nostres sous. Defensem una reforma laboral en benefici dels treballadors i treballadores que fomenti la reducció de la jornada, però també el treball estable i sense precarietat, que garanteixi un sou mínim interprofessional per a una subsistència digna, així com el respecte dels salaris segons el conveni de l'Estat on s'efectua l'activitat laboral. Però per això cal que la ciutadania ens organitzem i mostrem la nostra capacitat de lluita i resistència als continus atacs. Aquest semestre de presidència europea nosaltres diem contra l'Europa de l'atur i la precarietat repartim el treball i la riquesa. No a l'Europa del capital, la crisi i la guerra. Sí a una Europa social, dels pobles i de la pau.